Els grups municipals del PDeCAT i Som Voltregà no han assistit en l'últim ple ordinari de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà, convocat per l'encara alcalde socialista Xavier Vilamala. Som Voltregà era soci de govern del PSC, però des d'aquest dimecres, després de la celebració d'un ple extraordinari convocat a conseqüència de la moció de censura del PDeCAT i Som Voltregà, Vilamala deixarà de ser alcalde del municipi, passant amb el seu grup el PSC a l'oposició. I l'equip de govern municipal passarà a estar format, tal com ja va explicar Canal Taronja, Osona i Moianès, pels altres dos grups polítics. Vilamala lamentava aquest dilluns que Som Voltregà i el PDeCAT no es presentessin al ple. Bé, ens hagués agradat doncs, que els regidors, en aquest cas de Som i PDeCAT, haguessin volgut venir doncs, amb aquest ple ordinari. Els plens ordinaris s'han de convocar cada dos mesos, el primer dilluns dels mesos imparells, per tant, avui tocava un ple ordinari. Els dos equips, els dos grups municipals haguessin tingut majoria, per tant, democràticament haguessin pogut aprovar tot allò que haguessin volgut. Sí que és cert que en aquests 15 dies, i per no entorpir el futur nou govern, no s'han convocat juntes de govern ni s'han pres decisions de decret d'alcaldia. Crec que democràticament hem de respectar que hi haurà un nou govern i ens semblava doncs, que prendre decisions ara en aquests dies que poden afectar doncs, el futur govern municipal no era el correcte i que, per tant, hem preferit, abans de fer fora, per deslleialtat en aquest cas, doncs, els regidors de Som Voltregà de l'equip de govern doncs, van preferir esperar aquests 15 dies i convocar doncs, la moció de censura i a partir d'aquí hi haurà un nou govern i podrem prendre les decisions. Crec que avui és una mala decisió no venir. Vilamala, que és alcalde de Sant Hipòlit de Voltregà des de l'any 2007, continua mostrant la seva disconformitat amb el pacte entre Som Voltregà i el PDeCAT. Però tal com ja va avançar en exclusiva a Canal Taronja, es mantindrà l'oposició treballant pel municipi, deixant la porta oberta a tornar-se a presentar en les pròximes eleccions novament com a alcalde. Tot i que ja va avançar que aquesta és una decisió que encara és aviat per confirmar.